Però això del riure no s'acaba, perquè ara entra al plató de divendres Marc Giró. Mm. Què tal, com, va, eh? com estàs? Com va? Va. Ens ho hem passat? Genial, ens ho hem passat. Com estàs? Molt bé. Perquè tu també en riure molt. Bueno, mira, millor, millor. Però tu millor. sempre has fet riure o no? O això t'ha vingut de garant? No, eh, jo la veritat és no Ara tinc idea. Ara en no, sèrio, no? No. no? a veure, a veure, a veure. No, Jo, al, al, eh, jo no en tinc la més rebota idea. Que jo faci riure és una cosa que no depèn de mi a, l'absolut. Jo eh, intento sempre explicar les coses seriosament. El que passa que també va passar que la gent et posa a riure. Però pues llavors et pa... dius, bueno, pues ja els hi fa riure, doncs no els hi diré, no riguin, saps? No, no, no en tinc la més rebota idea. Jo sí que és veritat que jo, és molt difícil que jo em alguna cosa seriosament, diguéssim. Mm molt seriosament. Però jo crec que s'ha de reservar energia per quan les coses siguin eh, realment eh, importants. Allò una superenfermetat que t'has de, de prendre la pastilla i no te no les yeah. O el dia que et moris, allò sí que ja ho fas bé, ho fas bé. Yeah. Però, mentrestant, no hi ha res que em, que em posi molt seriós. Escolta, com es riu elegantment? No, no, això, jo crec que es riu, eh, això és de... de... Natural. Això, això és natural, això és ancestral, la cosa és ancestral i l'elegància es porta molt malament. Bé, a, a veure... Eh... com vulgui, eh... com vulgui. Som, són molts els correus que estem rebent que de persones que s'interessen perquè tu els hi contestis els seus dubtes sobre sí, sí. les bones maneres, l'elegància en determinades circumstàncies. Avui hem rebut el de la Marta Casado, eh, i te traslladem. Diu, voldria que el Marc Girons expliqués com comportar-se elegantment durant la representació de Nadal del teu fill o en qualsevol de les representacions o esdeveniments esportius en què participa durant l'any. Crec que és un context, diu, on sovint les bones maneres es perden. Moltes gràcies. Clar, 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 clar. Això... Oh, si es perden. Es perden. I em sembla que has de seguir, eh? Què? Que em sembla que hauries de seguir. Què he de seguir? Ah. Ah, bueno. Sí, perquè això ja ho explicaré en tres punts. Ah, bueno, molt, bé, molt bé, A veure, sí, home, sí, val. No, no sabia si tu volies fer un comentari, però no, no, no. si ho vols fer, segueixo. tota senyora, A veure, moltes gràcies a la Marta Casado. Aquesta dius que és una qüestió que es pot resoldre amb tres punts. Ara sí. voldràs riure? Ara tens de riure? No. Riu, riu, perquè avui és un ah. bon dia per poder riure, que ens dediquem al sentit de l'humor. No, no, Amb tres punts Primer consell, que els pares i mares tinguin present que el seu fill no és Lluís Omar, dius tu. Exactament. Bueno, mira, això és una cosa és fonamental. La, eh, a, a, la, la decepció, tenir massa expectatives, tenir expectatives de les coses de la vida, acaba creant eh, decepció. I, el, I la decepció condueix directament a la deselegància. És una cosa que vostès l'han de saber immediatament. I després vostès han de tenir clar, quan vagin a veure el seu fill a la representació de Nadal, que el seu fill no és Lluís Omar. Al ah, tantú, compta que si vostè és la mare o el pare o un familiar de Lluís Omar, si sí que és Lluís Omar, vull dir que ara no ara la mare o el pare o un familiar de Lluís Omar i diu no escolti, que el meu fill sí que és Lluís Omar. no, no m'hi fico amb vostè. Però, que si el seu fill no és Lluís Omar, no és Lluís Omar. I llavors que vostès han d'anar a veure a l'escenari, a la seva criatura, han anar a veure la seva criatura, tenint clar que no és Lluís Omar. Per què no és Lluís Omar? Nos, faig un exercici abans de sortir de casa. Ulles persones si no de Sabran. Sí. Eh, agafi una foto de Lluís Omar i una foto del seu fill. I llavors veus Lluís Omar, el teu fill. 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 Lluís Omar, el teu fill, Omar. Tinguin clar qui és qui. Tinguin clar qui sortirà a <laughs> l'escenari. Perquè cada vegada hi ha gent que va es pensa que allò és el Globe Theatre, que aquella criatura recitarà eh, Molière i que és Lluís Omar. I no, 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 no. maca, no. El teu fill no és Lluís Omar. El teu fill és un nen de 4 anys que farà de boix grèvol. <laughs> Vull dir-te, que farà de Boix Grèvol. Si tu esperes que surti Lluís Omar, no, farà de Boix Grèvol. A més, ho farà a un escenari improvisat d'aquesta guarderia, d'aquest barri modest, d'aquest país en crisi, que estem de porins. es veu, que ho vaig veure l'altre dia, el 30 minuts, de merda de porc que està aquí a punt d'ofegar-nos. O sigui, senyora, el seu fill no és Lluís Omar, i tal. Vull dir, no esperis tu que el teu fill ha eh, recitit terra baixa, de sobte. Digue, uh, però si... O sigui, a veure, dir, si el teu fill li ha tocat fer de boix greu. No recitarà a Terra Va, Baixa. No, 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 perquè? No, no. perquè a, vegades, a, a tu poses, ai, ara aquest nen... Po, si no és Lluís Omar, no, oi que si està fent de grèvol aquest nen? Mm? Que i tu faràs cara de decepció, els nets això ho noten, ho la decepció capten. la capten, i llavors tenim gent infeliç Mantens Que es fan terroristes i fan coses d'aquestes perquè els seus pares no l'han aplaudit de petits quan feien de Boix Grèvol. I a més, l'altra cosa et vaig a dir, mm -hmm. et vaig dir una altra cosa. Ser Lluís Omar tampoc és garantia de res, perquè jo ara no sé si hi ha algun parent de Lluís Omar a la sala o pot trucar algú que conegui Lluís Omar, a la millor els pares o els familiars de Lluís Omar no volien que Lluís Omar fos actor, volien que fos advocat. Vull dir que tampoc ser Lluís Omar és garantia de res. I a més, una altra Home, cosa... Home, però acaba de guanyar un premi votar, que és un gran actor, per favor. Però a la millor els pares no estan mai contents. jo, ara, aquest nen s'ha fet actor, m'ha cagut... Ui, i tu no saps el que era el lliure al prin principi, sí, allò al lliure. Allò al lliure era l'hòstia, en patinet s'ho passava amb bomba, van de fer teatre s'ho passava amb bomba, aquella gent devia estar ben preocupats amb el Lluís Omar i aquest nen que hagués hagut de fer advocat, d'advocat, vull no, que no garantia res. I per altra cosa et vaig a dir, tu trobes que un nen de 4 anys, de 4 anys, que fa de boig grèvol, s'ha de posar recitar a recitar terra baixa? En quin cap cap que el boig grèvol reciti a terra baixa? Això no s'ha vist enlloc. Però escolt, això és uns pastorets, uns pastorets d'una guarderia simple, immonda i lironda, diguéssim. Això no és teatre de l'absurd ionesco. No. Va, escolta una cosa, a un Això pel que fa a la primera norma bàsica. La segona dius que no haurien de tenir enveja del nen Jesús. Però bueno, l'enveja, escolti, no s'ha de tenir enveja del nen Jesús i després l'enveja condueix directament també a la deselegància. Tu el que no pot ser és que tu a la teva criatura... O sigui, la teva mm. criatura et ve a casa il·lusionadíssima, perquè els nens s'il·lusionen amb qualsevol merda, i dius, escolta, m'ha tocat fer de boix grèvol, m'ha tocat fer de boix greu, m'ha tocat fer de boix grèvol. I llavors t'adones que el del vainet del costat li toca fer de nen Jesús. O de Sant Miquel. Escolti, senyora, que vostè ha la seva criatura. Que ens ha passat a tots, eh? Que vostè ha la seva criatura i sembla que és un àngel o fins i tot que és déu, no ens va a fer tragar els altres. Dir, per tota aquesta criatura serà un àngel, serà un déu però almenys nosaltres no ho veiem així. Vull dir-te, i després hi ha un altre assumpte molt fonamental, que és que a l'escola es fa escola es a fa, es fa allò de l'educació per la igualtat. I els expliquen, els hi posen els nens al cap com un bombo, la igualtat, tots som iguals. I el nen Jesús és igual que el boig grèvol, i el boig grèvol que una ovella, i els pastors són iguals que els reis, i els reis són igual que la mare de Déu, i els sants són iguals que els pastors, i tot així. I el que porta el topí, i el que fa de feix de llen, ja, tots som iguals, tots som iguals, això és un equip i això és el teatre. I aquest és l'exercici. Si vostè arriba a casa seva i ja els diu, ai, ara toca fer de boig greu, que li toca fer de nens Jesús. Però vaja tela. Llavors la gent ja no saben on ballen, els nens no saben on ballen, els hi passa el que li passa a aquest, a Pedro Sánchez o Albert Rivera, que no saben si són de dreta o d'esquerra, perquè les coses diuen una cosa i a casa una altra. I així no es pot anar. No. Aleshores, s'ha d'anar o no s'ha d'anar? Perquè aquesta és l'altra qüestió, jo... perquè mh, a la que arriben les festes de Nadal ja saps que totes les escoles organitzen també aquests festivals. Mira, jo trobo que tu has d'anar a la... Tu has d'anar a la... Tu, ha... tu has d'anar... Tu, de... tu has fet d'anar a Jesús, per cert? Tu has d'anar... De... El... A veure, jo sé a on estem anant. Jo vull saber si tu has fet d'anar Jesús perquè tu, de petit... Bueno, jo el que vull dir és que... És que pensat... Després, exactament, si vostè la seva criatura... Eh, fa de boix grèvol, i volia que fes de nen Jesús. Vagi amb compte, perquè vostè no sap el que és fer de nen Jesús. Tu ho jo sí que he fet de nen Jesús. Perquè jo, de la meva guarderia, era el nen més guapo. El que em sembla un nen Jesús, ja t'ha tocat el paper de nen Jesús. I després, més endavant, jo tenia una melena triguenya, una melena rosa com el blat. Melena, dic, melena. Perquè jo anava al barber, que se m'anava al barber quan jo era petit, i no hi havia barber, vull dir, portava un serrell fins aquí, que semblava un poni. Perquè jo, la meva mare ens portava al barber, em portava el barber i deia, escolta, jo li pot tallar el cavall a aquest nen? No hi havia barber a Barcelona, que a mi em talleix els cabells. No, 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 aquesta és una melena preciosa, que hem amb la malena, que és una preciosa, no, veuen uns cabells com aquests rossos, rossos, rossos. M'anava a fotre unes hòsties contra tot arreu. I les amigues de la meva mare diuen, però anem per què va tan nefrat? Per què va tan nefrat perquè no sigui pa? I hòstia, perquè no hi ha cap barri persona Barcelona que li posa el cabell perquè té una melena que és preciosa. Això és que m'ha passat, escolti. Això m'ha I després, clar, com que jo tenia la meva triquena, he fet de Prince, he fet de poló, he fet de Sant Jordi, he fet de John John Kennedy. Per guapo. Quina culpa tinc jo de ser tan guapo? Perquè vostè, de vegades la gent no pensem en els altres. Vostè el seu ha tocat fer de, de boix grèvol, però a mi m'ha tocat ser guapo i he hagut de defensar això. Quina culpa tinc jo de ser tan guapo? Què volen? Què volen? Que em posi un sac al cap de patates? Que volen que m'esgarrapi la cara? Però els que són guapos ens toca fer de nen Jesús. Quan tu ets guapo, quan tu ets guapo, la gent se t'acosta. Tu mira, tu posa dos cotxets aquí, la gent on anirà? El nen guapo i tens la gin aquí amb el mal malalet i la gent, I la gent que cu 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 de patit, ja he vist de patit la ingratitat del món perquè me l'han dit aquí i la gent t'agafa, a mí m'fa mal la cara. De la joia que guapo, que no te guapo, tinc dolor. Encara me l'apendre i bo perquè em fa mal la cara de lo molt camalana apretada de petit. i que guapo que gent de lo molt que me l'han apretada. Vostè, senyora, no té la més remota idea del que és fer de nen Jesús, a més a més. Que t'agafen i et posen en una mena com de pessebre, que se't fica la palla per dins el cul, que encara estic traient palla, jo, escolti, a dia d'avui. I tot et pica, i tot et pica. I després, com que és el nen Jesús, et canten Nadales aquí. Vostè no sap el que és ser nen Jesús i que et cantin Nadales aquí. Que jo no tinc el timpà rebentat de miracle. Miracle que me l'he fet jo mateix, que per alguna cosa sóc Déu. Mira, t'ho vaig a ja dir. I l'abandó l'abandonen. Un bebè, un bebè, que t'abandonen al mig de Nazaret. I jo mirava cap aquí, i aquesta no la meva mare. I mirava cap hi havia un tio amb barba postissa que no era el meu pare. M'havien deixat anar a l'imperi romà abandonat. Jo tinc sensació d'abandó per haver estat guapo i de guapo nen Jesús. Abandó. I després al final. Perquè vostè, el seu fill, és boig grèvol. Però jo que he estat, que sóc Jesús de Nazaret, quin final m'espera? La crucifixió la mort i arrossegar els pecats de tots vostès fins a tota l'eternitat. Tu saps el que a mi m'espera? O sigui que no desitgin Déu meu, Déu meu, per què m'has abandonat? Això és el que a mi m'espera. Per guapo! Que ambi vostè el seu fill tindrà una vida senzilla de boig grèvol que el màxim que li pot arribar a passar és que algun de Sarabat li tregui alguna branqueta per fer-se un centro de Navidad d'aquests, que això cada cop passa menys, perquè estan els forestals a tope. I hasta per helicòpter et deuen, quan agafes una branqueta greu, que et foten una multa de 500 pavos, que a veure com la pagues, m'entens? És que vull dir, no desitgin tant, no desitgin tant, ser coses que no saben com acabaran, que acaben molt malament. Mira, les pregares ateses són sí. perillosíssimes. Jo tinc una amiga meva que es diu Ruth Baticón, que anava a les Madres Escolàpies de Puerta de Hierros de Madrid. Aquesta era encara ho explicar, és una noia, de la meva edat. Ella, com que era la més alta de la seva escola, la feien fer de, de Sant Josep. I un altre any de Sant Josep. Vaticón, sí, de Sant José. Vaticón, mm. sí, de Sant José. Hasta aquí estava. I van a la madre, perquè les escolàpies són madres, no són hermanes, eh? no Una cosa són les que són germanes i l'altra són les que són madres. Les escolàpies són madres. Doncs ella, madre, es que és que jo estic hasta el moño de ser... castellana. Jo estic hasta el moño de ser de, de Sant Josep, de Sant José. Jo no puedo más, oiga, Si són tres anys de Sant José, que jo sigui la més alta de la classe, no té per què jo yo... Que Haga'n un Sant José bajito, oiga! Mira, la Rodríguez Jiménez va bajita, jita, però t'haga'n un Sant José, José no estàs citant les escritures, que no ho té fosal! Bueno, no, no, pues no te preocupes, hija, no te preocupes, que ja te vamos a sacar de Sant José. I la van posar de rei Herodes! Compervita, que compte! Compte amb les pargades ateses! Bé, de boig grèvol, de nen Jesús, imagina't que donades aquestes dates, que hi ha tantes festes, tantes celebracions, els pares no poden anar en aquestes celebracions de Nadal. Què passa en aquests casos? Millor, I... filla, millor. Perquè quina necessitat tens tu de veure el teu fill fent de boix grèvol? És una cosa que jo al·lucino. Els pares, vostès per què hi van a veure els seus fills a fer de boix -Grebol? Perquè ens fa il·lusió. Bueno, a veure, una cosa, és una cosa increïble. Però si tu, teu fill, que no el tens molt vist, el teu fill, dius, a veure, tu, què toca aquest any? De boix grèvol. Pues fes una mica. Molt bé, tu l'aplaudeixes, el nen per i tu segueixes amb la teva vida. Vull dir que això és una cosa que era així. I després les escoles, la manera de convidar tots els pares al el dia la cosa de la representació, que es munten uns lius increïbles. Perquè la gent vol estar primera fila, tots van amb la càmera, a veure qui la té més gran, la càmera, el mòbil... S'aixequen no els de primera fila. S'aixequen els de primera fila, la gent no veu res, la gent s'insulta, és una cosa del Nadal, la gent s'insulta uns als altres, arriben les pares divorciats amb les noves parelles, es munten, no vas passar la pensió, per i el nen que fa de però és que li, li el bo no diu, que concentració. Meu... No. Jo a casa meva, per exemple, t'he de dir que jo els meus pares mai a la vida han anat a veure'ns eh, a cap festival d'aquests de l'escola. A la vida. I a tu A mi m'ha sigut igual, perquè escoltes, som quatre. Som... Jo, doncs perfectament. Quatre. Tres germanes i jo. La que no feia de nen Jesús feia de i la que no de pastora. Fia, a veure, vostè què fa? Haguessin hagut de deixar els meus pares la seva vida per anar a veure'ns a tots els festivals que a l'altre estàvem muntat. Vostè què pensa? Que la meva mare la mare de la Pantoja? No, home, que no, la meva mare té les seves coses. Mira, els meus pares estan amb nosaltres completament, completament despistats. Home, quatre fills que va estar l'hòstia en patinet, doncs veure, com perseguim-nos la pista. No? El meu pare em truca l'altre dia. Escolta'm, que del cine, he vingut del cine, vaig arribar del cine i fent zàping, que volia anar a la sexta, perquè el meu pare volia anar a la sexta, i dic, home, per favor, i he vist que el teu imitador, perquè veig el meu pare, lo atent que ha estat a nosaltres, he vist que el teu imitador està fent o oh happy day. Ah! Eh, dic, no, maca, no, que era jo. Ah, però doncs mi mar amb més el teu imitador. Vull dir que els meus pares no estan atents a nosaltres mateixos. A dir, i els és absolutíssimament igual. És per mateix <tots> de altra cosa. Si vostès ha un nen petit que per molt que sigui el seu fill, eh, per molt que sigui el seu fill, perquè els nens et diuen una cosa, el nen t'ho li donaràs així S'agafa així. I t'agafa així, tu el teu fill i dones així, i el teu fill t'agafa tu el teu fill li dones així, i el teu fill t'agafa així, així. Si tu el teu fill un dia el vas a veure de boix greu a l'escola aquesta, a la guarderia aquesta simple d'aquest país que t'estic dient, que l'estem de polins, està aquí, el nen ja diu, uh, aquest, ja em segueix el rotllo. I llavors ja et demana la següent setmana que l'acompanyis al càsting de Masterchef, i després al càsting de la Voz Kid, i després al càsting de los xipirifláuticos, alguna merda d'aquesta de nens repipis que fan cosa de gent gran, que jo poso super nerviós. I de per això no és el pitjor, sinó que després, a més a més de tots aquests que Aquest nen, aquest nen al que tu li has estat seguint la pista i que has anat a aplaudir-lo tota l'estona, quan fa de boig grèvol, quan fa de pastora, quan fa de coseta, quan fa de feix fe, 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 de llenya, el nen aquest va a t'apunta gran hermano i després et demana que vagis tu a la grada de la família a defensar-te Saps? Que la... Va, de... va, hauries d'anar amb la Mercedes Mirada a defensar-me des de la Gran Hermano perquè he t'ha de I veus el teu propi fill, però no te lo I això és així. I després, quan com vas a de defensar-te amb unyes i dientes, que les catalanes són la pera de defensar els seus fills, a tot contracten per anar a supervivientes. Escolta'm una cosa, a supervivientes és la Chiqui i amb l'ex-manager de Belén Esteban, que ara s'haurà de guanyar la vida. Et vull venir dir-te, a vostè en aquesta vida els interessa i tot per anar a veure el teu fill fent de boig grèvol a la guarderia. Tot comença amb petits gestos. Mm. Tot comença aquesta època i també passa. Marc, que llavors s'apunten també els caps de setmana a fer esport, que s'hi fan Mare, bàsquet, que s'hi fan veure, futbol, i llavors van a tots els caps de setmana amunt i avall. Després hi ha la cosa aquesta del de l'esport. La gent també... Després, de l'esport. A veure, eh, el diu el professor, el nen aquest eh, fa... Ui, aquest nen xuta molt bé la pilota. I els pares volen que el seu fill sigui Leo Messi. Ui, el I ens traurà de pobre. No, que no, que això si no funciona així que no que el teu fill et treurà el de pobre, que ets tu el que has d'alimentar el teu fill menor. De què va aquesta pel·lícula? I després hi ha uns senyors gorditos que estan fumant un plat de calamars a la romana i una cervesa que volen mm. que el seu fill sigui el Messi. No, primat tu i sigues el Messi, tu, el teu fill deixarà en pau, o què? Jo vaig dir, jo a casa meva han estat en contra de l'esport, en contra de l'esport, en contra. Jo, la, esconta, jo voldria apuntar-me a volei. Uih, a volei, què dius? Què dius això? Hi ha moltíssima droga al volei, no ni hablar, ni hablar, al volei, no, no. I te aparta bra, si te No vola als meus pares que han fet esport, perquè els meus pares que són de llevar-se tarda, que no volien es acompanyar-nos el mes de febrer a les 6 del matí a Horteguinardó, van tens a fer una lligueta de volei. Això els meu pares alucinarien, o sigui, no ho volen d'acàp de, de les maneres. Emés, la meva mare m'ha tret sensecepcionat moltíssim perquè haurien que es amb un metge. Jo si he explicat tota la vida. Ni jo, ni les meves germanes hem casat d'un metge, ni ens hem borrajat d'un metge, ni ens hem aliutat d'un metge, metge, i al metge hi anem a datalant. Ni heu ja Bé, bueno, de la, tampoc, la volia que nosaltres fossin metges, perquè tampoc s'enfiaria amb tota ja. la raó. Llavors, el cas és que a nosaltres no és veritat, i a a la quina decepció tinc estic no decebuda, decebuda a tots quatre, les meves filles, perquè no us heu acceptat un metge. Perquè a mi m'agrada d'aquelles persones que pensen que a les famílies hi ha d'haver un metge, perquè ella estaria molt més tranquil·la, perquè tot la posa molt la vida La meva normal. pensa el mateix que tu. la, Home, clar, la meva mare igual. és una generació, és una generació. Nosaltres això l'hem fallat. Però, tot i que l'hem decebut per aquesta banda, la meva mare està molt contenta i aquesta decepció s'esfuma quan la meva mare pensa que ni jo ni les meves germanes ens hem dedicat a la natació sincronitzada. Mm. Perquè la meva mare només de pensar que ens hagués hagut d'acompanyar a una piscina d'aquelles cobertes climatitzades, amb el barf, l'olor a cloro i tota aquella humitat, la meva mare li agafa un nai. És ah. més, la meva mare, si hagués estat la mare de Gemma Mengual, ah. l'hagués entregat a la inclusa. Així mateix t'ho dic. Bé. Així mateix dic. Perquè a casa meva són, escolta'm, aficionats i defensors de l'autodidactisme. Ja ens ho han sempre, escolta, aneu fent, sou autodidactes i tira pel·lant. A veure, parlant de l'autodidactisme, a veure què podem aprendre d'aquesta consulta que ens presenta el Daniel González. A veure, un quantes preguntes hi ha aquí? Dues preguntes, però aquesta també té tela. M'agradaria que el Marc em digués si és poc elegant anar al el supermercat. Però no hi havia publicitat. No hi ha publicitat. Seguim. Diu, m'agradaria que el Marc em digués si és poc elegant anar al el supermercat, eh? del supermercat a casa, amb un paquet de rotllos de paper de bater sota el braç. A la meva dona li fa vergonya. I sempre discutim perquè a mi m'és ben igual. No hi va tothom, al vàter. Per què ens anem d'amagar? a veure, un moment, aquest senyor té més raó que un sant, vull dir que anar amb un paper, amb, una, amb, amb, 12 rotllos de paper de vàter, eh, de 24, mm. no sé, de 24, que es, ve, que es, vegi... Després també deia la Memes, la me més sí. diu que la de, de, diu, eh, bueno, el paper de s'ha de molt en compte si als altres, perquè si no és de doble cara la gent et critica. que la meme, és... que, la meme és, okay, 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 okay. la meme és, com sí, diu la meme? Com es sí, dieu, la, meme? la Mundial, eh? diu, escolta, que al el paper de Bater, si tu l'ensenyes pel barri i no és de doble cara, la gent et critica. I té raó, eh? Compte. Bueno, vas compte, que... vas, amb el, vas amb el rotllo de 24, de 20... Això ho fem tots, no passa res. Una altra cosa em diguessis si vaig al teatre lliure amb un paquet de... Perdoni, perdoni, perdoni... Pa... Per... Escolti, sobre aquest... Perdó... No, jo ja ho entenc. Quan casa al supermercat i al supermercat, supermercat a casa amb un rotllo tothom sap, és una cosa, el paper de vàter és, és una cosa que serveix moltíssim. Ai dels que no el podrien utilitzar, ai que no el utilitzar, perquè si no cagues és que explotes. Bueno, de totes maneres, aquí el problema està en què, i tu ho has apuntat a la pregunta, que aquest senyor diu que la seva dona això la molesta... Li fa vergonya sempre a ell i, i a ell li, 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 li és igual. I a ell li és igual. Mira, aquest més igual de la pregunta sí. és un més igual que correspon a un pensament mascle que s'ha d'erradicar. Perquè, filla, si t'és igual, xaval, fes-ho. O sigui, tapa-ho. Perquè els homes amb el cuento aquest, hi ha un tipus d'homes, un tipus de mascle, que amb el cuento que els hi és igual, els hi és igual eh, baixar o no baixar la tapa del vàter, els hi és igual tancar o no tancar, la nàvia se deixen oberta, els hi és igual si nen plora aixecar-se per dar, els és igual si el gos està pixant baixar-lo o no baixar-lo, els hi és igual regalimar, perquè hi ha uns homes, i un tipus d'home que es dutxa i i va deixant tot el regalim tal. Els hi és igual recollir o no recollir. Et venen tres vegades a la teva vida, si tu es casa amb un tio, tres vegades a la vida et vindrà amb un pilot de roba així, diguéssim, fa una olor horrible, que tret de la guixeta al gimnàs. Tres vegades a la a més ho fan, perquè a ells els és igual té la roba bruta dintre la guixeta mm. del gimnàs. Mm. A tot això, a aquests els és igual. Bueno, que a tu et sigui igual, mm, passi. Però si la teva dona, i aquí és on no li, vas, és igual. no li és igual, i a tu sí, què més et dona, macho? Què més et dona? Tapa, trenca, no regali mà, i a més a més amaga el paper de vàter. Vull dir que això de la cortesia, moltes vegades, comença a casa. Si a la teva dona li molesta profundament que aneu amb el paquet de, de paper de vàter aquest, dels rotllos, 24 rotllos de paper de vàter, del supermercat a casa, si li molesta prou de verilla, es cabreja. I a tu t'és igual. Tapau, home, tapau. Perquè, insisteixo que la cortesia comença amb els que tenim més a prop. Moltes oh! gràcies, Marc Giró. Bon cap de setmana. Has quedat agotat. moltes preguntes, t'ho deia abans. No. Posem una mica de música, oh, que et relaxarà, va. Una, una que que mi de mica de música. Tu tens la força. força. Sense la força, un dels temes del disc de la Marató, que ha estat l'escollit per la ja tradicional Flashmob, amb què es ballarà justament a multitud de pobles, poblacions catalanes, coincidint amb la Marató d'aquest any. De seguida, aprenem també a ballar-la amb els SP3. Fins ara.